A Sputnik Televisió no ens agrada fer televisió en sèrie. Per a Sputnik Televisió, els espectadors sou la nostra màxima. És per això que fem televisió de mercat. Per avui hem comprat una sèrie d'oferta. Si serà bona o no, això és com els melons, és cosa vostra. Sabíeu que a Michael Jackson li agraden els nens? Que Mick Jagger és avi? Que Mecano són 2 nois i una noia? Ho sabíeu? Doncs per què no ho deia? Ens haguéssim estalviat molta feina. En fi, notícies a Sputnik Televisió. No us agradaria poder mirar per un forat i veure què feien els qui us van fabricar fa 20 o 30 anys? Segur que us faria un tip de riure. Quin personal. Era un altre món, una altra cultura. És una llàstima que ja no em facin serenates sota els balcons. Ara, els que en volen cantar lloguen un estadi o un poliesportiu i es munten un concert. Fins i tot alguna gira. Com la rondalla Bidasoa, tot seguit al concert. Ah, no? Qui són, doncs?